Doncs us volem presentar una campanya que començarem la setmana vinent per informar els ciutadans d'Olot que circulen en bicicleta sobre aquells aspectes de l'ordenança de circulació que no sempre i no tothom se'n recorda. És cert que en els darrers temps, jo crec que des que vam començar ja la nostra feina aquí a l'Ajuntament, hem anat rebent queixes i suggerències de diversos ciutadans sobre l'actitud d'algunes persones que van en bicicleta a la nostra ciutat, no? També crec que va ser l'abril de 2012 hi va haver una moció presentada per l'extinta Alternativa per la Garrotxa, que ens demanava que féssim una campanya de conscienciació sobre això, i bé, ara ha arribat el moment en què ho posem en marxa. La campanya consisteix en el treball d'una agent cívica, que el que farà serà dues coses: en els ciclistes que actuïn de forma no correcta, per dir-ho així, o dir de forma que no estigui en consonància amb l'ordenança de circulació, els donarà un tríptic com aquest, de la campanya que anomenem Pedala amb Seguretat, Roda amb Precaució, on s'informa de la conducta que s'espera dels ciclistes. I en aquells que sí que estiguin fent les coses com toca, doncs els donarem un petit obsequi del Servei Català de Trànsit, que es pot escollir. Bueno, són dos reflectants, una és una banda que serveix doncs per aguantar el braç o el camal dels pantalons, i l'altra per col·locar-ho a la bicicleta de manera que reflecti. Això ho farem durant la primera quinzena d'agost, i a partir de la segona quinzena d'agost sí que després l'actuació ja serà de la policia municipal, doncs sancionant les conductes que no estiguin d'acord amb l'ordenança.